escoltem la ràdio. Sí, va. Atenció, el virus de la corona ja és aquí. Correu abans no us atrapi! Som a casa. Ostres, ens han deixat sols. I ara què menjarem? Ens podrirem aquí tots sols tant de temps. Amb tot aquest tiberi m'he quedat ben sol. Quina llauna sobreviure.